Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. L'empresa Serra i Mota fa 100 anys. Adaptant la tradició a les noves demandes, vol seguir també pel camí de la gastronomia gironina que ha triomfat al món. El 1911, Jordi Serra Trill va fundar l'empresa a Girona i hi va establir els fonaments de la fabricació d'embotits. Serra i Mota és una de les empreses pioneres en l'elaboració i comercialització del pernil dolç a l'Estat i entre els seus productes estrella destaca el pernil cuit d'alta qualitat. L'empresa xarcutera, ubicada a la Cellera de Ter, amb un equip humà format per un centenar de persones, celebra el centenari de la seva fundació apostant per l'adaptació a les noves demandes del mercat i mantenint l'aposta per la qualitat dels seus productes. Malgrat la crisi que afecta l'economia general, es preveu que aquest any facturi un 5% més i que l'any que ve s'arribi als 20 milions d'euros de facturació. Un pla de projecció preveu incrementar també un 20% la facturació d'aquí a 2 anys. Serra i Mota, que ocupa el número 11 en el rànquing de vendes en elaborats de productes carnis envasats a l'Estat, és pionera en l'exportació. Actualment exporta un 15% de la producció i entre els seus clients hi ha Malta, Madeira, Croàcia i França, segons apunta el director general adjunt Xavier Rigau. Amb motiu de la celebració del centenari, han editat un llibre, Detalls de 100 anys, on fa un balanç des dels seus orígens fins a l'actualitat i que inclou també un catàleg dels seus productes.